Al primer terç del segle XIX, Josep Armengol i Clapés, fill d'una família pagesa de Sant Llorenç Savall, esdevé el primer fabricant de la nissaga. El registre de matrimoni dels seus pares confirma que l'ofici d'un dels seus padrins era el de paraire. Aquesta relació situava a la família ja dins dels oficis relacionats amb la llana. Quan els nens eren jovenets, la família va marxar cap a Sabadell, on va obrir un taller. Coneixien bé les destresses de filatura i s'hi van trobar ben acollits. El taller va créixer i és on els fills es van criar i anar cal mestre. En Jaume va demostrar habilitat per als negocis. Sempre era a la fàbrica preguntant com funcionava tot. Volia saber com s'havia de fer el rentat, el tissatge i estirava els panys per a comprovar si l'ordit es desfeia, i deia que un dia obriria la seva fàbrica a Barcelona i que seria fabricant de cotó, que ara era el producte de moda gràcies a les noves rutes que s'havien obert. Mentrestant, la família venia panys al mercat i el seu germà Josep, el gran, va conèixer a la Josepa Bordes, una noia de Barcelona que residia a Terrassa. Després de demanar dispensa eclesiàstica s'hi casaria, i en el document de la dispensa ja veiem que en Josep ara té l'ofici de paraire. El casament es va celebrar a Santa Maria del Pi de Barcelona, parròquia d'origen de la Josepa Bordes i Mascaró. Una vegada celebrades les núpcies, va ser en Josep el primer qui va fer el pas decisiu, organitzar un taller propi a Terrassa, al carrer Raval de Montserrat, i fabricar panys de llana amb visió comercial de fabricant. Aviat, les vendes de panys de llana van augmentar i la família també. En Josep i la Josepa van tenir 8 fills. Malauradament, ella patia de paràlisi progressiva i el seu gaudi es va veure limitat encara que el negoci i la família anessin en augment. Mentrestant, el seu germà Jaume es traslladaria poc després a Barcelona, on fundaria la seva pròpia empresa de filats de cotó. La seva germana Francesca també es va establir a la ciutat, seguint els passos del germà petit. A la vegada, en Josep, des de Terrassa, va construir xarxes comercials petites, però sòlides. Amb coneixement de tot el procés tèxtil de la llana, des de l'esquilar, rentar i els tints naturals, posar els fonaments d'una línia familiar que creixeria generació rere generació. I seria un dels seus fills, en Jaume, qui emprendria un nou camí, el camí cap a Andalusia, concretament cap a la vila de Grazalema, on la branca familiar s'enllaçaria amb la Reial Fàbrica de Panyos. Amb el temps, tal vegada perquè algunes transaccions havien fallat al no cobrar una gran comanda, i mirant cap a altres horitzons comercials, en Josep va viatjar també a Andalusia. Però va resultar que el 1845 va morir, inesperadament, a Linares, deixant a les seves 4 filles desemparades, donat que la Josepa havia emmalaltit encara més i no se'n podia cuidar, i per tant va promoure la tutoria de les seves filles. Es van proposar diversos candidats familiars, un germà de la Josepa i a un dels germans, el segon, que es deia Josep, però la salut tampoc l'acompanyava. Finalment, i amb el vistiplau de les germanes, es va constituir com a tutor el fill gran, qui, segons afirma el document de mort intestada, sabem que ja estava ben establert com a fabricant de panys a Sabadell, i qui signa Francisco Armengol Bordes. Així, el llegat d'en Josep Armengol i Clapés va seguir amb els seus fills i filles, que van continuar com a fabricants de panys a Sabadell. I així comença el fil d'aquesta nissaga, de pagès a la fàbrica, de Sabadell a Terrassa, a Barcelona, a Grazalema, més enllà de les serres. El camí de la llana és un ofici, i també és una memòria compartida, filada per mans que van teixir vides senceres amb la feina ben feta. Amb el més sincer agraïment a l'Arxiu Comarcal del Vallès Occidental i en especial al senyor Adrià, que ens ha ajudat a localitzar la documentació precisa per a situar la resta de la nissaga Armengol. Gràcies també a l'Arxiu Històric de Barcelona i a l'Arxiu Diocesà de Vic per als registres que ens han facilitat i que autentifiquen les dades.